Odio el puto estiu. Està tot ple d'animals infectes. Mosquits, rentells, guiris... I a sobre hem d'anar amb les finestres obertes. No paren d'entrar mosquits. Merda, ja me n'ha picat un. Doncs jo porto una dotzena de picades a la cara. Sembla un actor de pulseres vermelles. Ja veus, al final se'ns menjaran vius. Apa, exagerat. Ramon, tu vomites, oi? Estàs primíssim.